no va passar. Vale. Anem a tocar una cançó que la va fer fa 30 anys Michael Jackson per combatre la gana a Àfrica, vale? Oh, molt d'alba, sí? Eh? Sí? No ho sé, no. Estàs no. molt feliç, eh? Sí? La fem? Oh, podem fer la dels Beatles. Oh, podem fer la dels Beatles. Vale, va. Fem aquella un intento, sí. No, i quan això surti molt malament fem els Beatles, us sembla? Sí, bé? Sí, fem primer el Michael Jackson. Vale. There was... Aquí, quinto, passo. Ara, el que tu vulguis. Aquest. Tres, i... There was a time... When we hear a certain call. Si algú se sap la lletra, que l'escrigui. When the world has come together as one. Doncs allà, què passa? Let the people die. We're saving our lives. It's time to make a better day. Just you and me. We are the world. We are the children. Ha ha.